se dona és tot, és donar vida, és ser mare, és ser iaia, és el sexe, és la comunicació, la intel·ligència, l'emprenedoria, la voluntariat, l'estar bé, el saber estar, no sé, és tot. M'agrada ser nena perquè puc ser princesa i guerrera al mateix moment. A mi, per sobre de tot, el que m'agrada és ser persona, perquè és el que em permet decidir per mi mateixa i també ser conscient de totes aquelles experiències viscudes. M'agrada ser dona, i avui dona madura, perquè a través de la meva experiència puc aportar als meus fills i nets valors que mai podran aprendre ni la Wikipedia ni Google. Referent al Dia de la Dona, faré èmfasi al respecte i al saber estimar. I a ser estimades, clar que sí. M'agrada ser dona perquè, per sobre de tot, crec en les dones, amb la força de les mares i amb la saviesa de les àvies. M'agrada moltíssim ser dona. Però saps què passa? Que el dia a dia, sovint, no entén de celebracions internacionals. Però encara que no puguem anar a manifestacions ni actes multitudinaris, això no vol dir que no siguem activistes del que les dones portem reivindicant des de fa segles. La igualtat. La igualtat entre les persones, sigui quin sigui el seu gènere. M'agrada ser dona perquè trenco cada dia els prejudicis que fonamenten la nostra societat. M'agrada ser dona ara perquè tinc la llibertat d'anar on vulgui, estimar qui vulgui, viatjar on vulgui i no haver de donar explicacions a ningú. M'agrada ser dona perquè sé aconseguir allò que creuen que mai cap de nosaltres farà. Perquè sóc especial sent jo mateixa. I a més, tinc l'avantatge de que puc fer dues coses alhora. Com em sento sent dona? Doncs la veritat és que molt feliç. Tinc la meva feina, la meva caseta, la meva família i sempre, sempre, sempre només penso en tirar endavant. En tirar endavant sempre. Va per vosaltres, àvies, mares, filles. Feliç Dia de la Dona.